matrimonio forzado es una realidad que existe en diversas comunidades y en unas causas muy diversas. Para combatirlo, fa falta una educación básica en derechos humanos para toda persona para que así puedan expresarse libremente la seva opinión y luchar contra esta práctica. L'enfocament d'aquesta educació no es pot basar-se en prejudicis ni identificar-se amb cap comunitat concreta, sinó és molt important fer un diagnòstic per abordar-lo.